Estem a Sant Pere de Riudebitlles, al Penedès, a la plaça de l'Església. Aquí darrere, el senyor Sant Pere, que dona nom al poble. El veieu, no porta les claus del cel, ell és qui obre i qui tanca, i a la mà dreta, una planta. Què deu ser aquesta planta? Tècnicament podrien ser fulles d'olivera, però no. Diuen que són birles, el que dona nom al poble, Sant Pere de Riudebitlles, que deriva de les birles inicials que creixien a la llera del riu. Ara bé, què són les birles? No és res d'agafar, de robar, de birlar, no. Les birles són els créixems. Per tant, Sant Pere porta les claus i els créixems. Devia ser vegetarià, no ho sabem ben bé. No és l'únic que en porta. Si mireu al costat dels capitells hi ha bèsties, bèsties que també mengen birles. Sant Pere de Riudebitlles, Sant Pere de les birles, Sant Pere dels créixems, perquè potser a la porta del cel, doncs això, et donen una amanida de créixems.